Sofia de Madrid mostra més de 400 obres de Picasso per primera vegada junt al Guernica. La col·lecció que l'artista malagueny va pintar entre 1936 i 1945 pertany al Museu Picasso de París, que tanca les portes per reforma de l'edifici. Així, esta magnífica mostra, que també ofereix escultures i dibuixos, es pot contemplar des de demà dimarts i durant 3 mesos a Espanya. El Reina Sofia dedica 3 sales temporals, en total 4.000 metres quadrats d'exposició a les obres més simbòliques del pintor cubista. La felicitat, així s'anomena el nou treball en solitari de Soledad Jiménez. Després de 23 anys com a vocalista de Presuntos Implicados, ha presentat avui en Madrid el disc amb què inicia una etapa distinta, diu, més a prop de la felicitat. Pletòrica, feliç i serena. Així és la nova Sole Jiménez i així sona el seu nou treball. En un ambient relaxat ha presentat avui a Madrid La Felicitat, el disc amb què inicia la carrera en solitari després de 23 anys en Presuntos Implicados. Diu que ara està més prop de la felicitat. Me pareció una palabra muy luminosa, llena de esperanza y a lo mejor también en este momento me han pasado cosas muy bonitas y estoy más cerca de la felicidad. En el nou treball, col·laboracions con les d'Anna Belén i el guitarrista de Ketama, però també molts valencians, com ara els músics Pericos Almert i Latino. Any i mig de treball per aconseguir un disc de renovació. Sole ens ha contat que bona part l'ha escrit a València. Ha destacat el tema del seu single, Tan sola. Ens ha confessat que en ell expressa un dels moments més amats de la seva vida. Pasé por momentos muy duros. Para este disco que llevo componiendo, haciendo desde hace año y medio, tuve una etapa de bajada y de tocada a llegada a los infiernos. Als seus 44 anys, la valenciana Sole Jiménez es presenta ara en femení singular.